Hola, amics i amigues. Avui, a petició popular, una cosa que esteu fent molts a les vostres cases. Cuinar. Vaig a fer una coca. El que passa és que jo la coca no la faig com diu ahir en el llibre. Jo agarre el pisto i això és el que jo fico en la coca. Aleshores, per a fer això, com són dos receptes, tinc que enganyar a la Thermomix. Primer de tot farem el pisto. Necessitem, a veure, 300 grams de cebolla cortada en cuartos, 300 gramos de calabacín y 150 gramos de pimiento rojo cortado en trozos y 150 gramos de pimiento verde cortado en trozos. Que això, traduït al meu idioma, se resumeix en la bolsa congelar que ja ve tot tallat. Ja ve tot tallat, el rojo i el verde mesclat. Això dels congeladors és un món, per favor, digueu-me que vosaltres també teniu tots el calaix de dalt trencat. Sempre venen 3 calaixos en el congelador i sempre n'hi ha un que es trenca. Ja està pitant. Ara vol que el tanques. Els congeladors, el fons dels congeladors és un món, Imagina't això. Barrites de merluza. I això, la data, setembre del 2010. Pita, és que és pa pitar, Me dona vergonya ensenyar-ho. I collo, i les barrites com estan? Com una pedra congelada, no es trenquen. Mira! Ja s'ha callat. Uns alls tendres d'agost del 2017. 18, 19, importa 3 anys. On estava jo en agost del 2017? Quina barbaritat. Sí, Pita, ya podías haber pitat quan havies detectat estar ahí amagat. 3 anys? És que no la tire, que se quede, xica, que se quede perquè ja és de la família. 3 anys els alls tendres, a veure si fem un rècord, a veure si aguanten, jo què sé, 5 anys més. I aquestes cubiteres, ja me diràs tu a mi, la cubitera esta que te soluciona. Per favor, quina capacitat té això? Però si n'hi ha que li cap més xocolata en el fora del cul que la d'aigua que cap en la cubitera esta. Mireu el cubito que ix, si és que un caramelo Halls refresca més que el cubito ixe. Pita, ara, pita. A veure, comencem. Primer que hi ha que abocar ahí. 150 gramos de pimiento rojo cortado en trozos. Sí, ahí va. Hay que engañarla. Los 150 gramos de pimiento rojo. Primero te pongo el rojo, No patiscas. 150 gramos de pimiento verde. Ay, te pongo los 150 gramos de pimiento verde. Ay, cuánta faena, que me ha costado hacerlo por colores. 300 gramos de cebolla cortada en cuartos. ¿En cuartos? ¿En cuartos? ¿No te viene mejor en dados? Ya va, que la estoy cortando. Ala, ja boca la ceba i ara vaig a guardar la que m'ha sobrat en el congelador. Hola, chiqueta, adeu. Hasta el 2030. Hola, ahí al fondo. Quina por. Ja està aquí drant-me. Bé, farem ara la massa. Bé, la farà ella. Ja estem pescant. Jesús. Ja està aquí drant-me. Hem palpat a les mans perquè el coronavirus s'escampi bé la coca. I ho aboquem ahí. Ben empastrat. La ginebra està en el rebost. Va pel cap ara. Val, molt bé, està de festa. I ara 20 minutets al forn. Amb alegria. Ja han passat els 20 minutets, traguem això del forn i ja tenim el dinar averiguat. Hola, amics. Ens veiem demà. Adeu. Posa'm a mi també un glob d'això que estàs fent. Està, mira, per favor, que estic. És que disfrutar a l'Instagram veient com es fan gordes les demés. Ella, saps?